Molt bona nit a tothom i sigueu benvinguts i benvingudes a Nits d'Estiu a la Maca. Avui és el segon programa de la segona temporada i portem un invitat molt especial que, com podeu veure aquí, és Berti, que ara el presentarem. Però abans que tot, si m'ho permet Berti, presentaré al semàforo, a la meva dreta, Jordi Martínez, que ja l'hauríeu de conèixer també, i a l'esquerra, a Pau Serret. I ara sí que sí, passem en Berti, Albert Pagà, que molts l'hauríeu de conèixer. Que comenci que ja això. Hem de començar forts. Li hem dit que s'hauria de soltar, però no pensava que és tant. No res, segurament lo coneixeu en ell pel tema d'Instagram, pel tema de TikTok, que hauries de comentar-nos per què TikTok. Per què he caigut a la tentació de fer-me TikTok? Sí, per què TikTok? Pues, perquè a mi... Vale, no em crucifiquéssiu. A mi TikTok sempre m'ha agradat. I, bueno, el rotllo de fer vídeos tipo Vine, ¿no? El rotllo de fer playback de... ¿no? Lo típic adolescent en mil defectes i ulls blaus i fer, així, tot això, saps? A mi el que m'agrada és fer Vine, escenetes, curtetes, no? I vaig començar així i tinc algun vídeo que s'ha fet viral, inclús. Sí, jo n'he vist algun de Doraemon, potser. O això era Doraemon abans. Ai, mare de Déu, Vale. TikTok és diferent. I a part, TikTok té el format vertical. El que passa que vaig arribar tard, perquè hi havia gent que se va fer tiktoker de confinament. Passa que jo tenia un mòbil de merda. Es poden dir paraulotes? Sí, pot dir tot, home. Un mòbil, ja que estem de puta merda, tenia. I me vaig comprar un iPhone, potser pel TikTok. Tenia falta de canviar també. Però me vaig comprar pel TikTok i vaig començar a fer vídeos d'això i mira, ni tan mal, tu. Sí. Bueno, és que jo pensava que també series dels que fan lo de així de ballar, però si no fas això, millor. O sigui, vas arribar tard al Vine i et vas posar al TikTok, no? No, és que jo el Vine no el vaig arribar a tocar. Vale, per això. Sí, però l'excurs al gimnàs potser ja va tirant cap al TikTok, no també? Com? L'excurs al gimnàs ja per a la tableta... Home, per això estic al gimnàs, vull dir, hasta calculo que a setembre ja podré fer el típic vídeo de llevar-me una camiseta i rir-me. Hòstia, tio. Mossegar-te allà. Que capullo. Un vídeo d'un xiquet, vale? En un, no sé, un niu d'estornells al cap portàvem, veig. Tan llarg. Mirant així i rient-se'n així, on és el TikTok? El TikTok. Horrible. Després un altre, vale? Sense camiseta a la mar, així, en un... Jo no sé què passa, vull dir, tots els gilipolles tenen el pèl així. Home, el porto una mica estorat també, Home, no! Parla d'estos cap de cepillo. Vale. Té perdó. La camiseta que portes t'ho compensa una mica. Vale, si portes el llarg este que porto jo, llavors sí que... Vale. Llavors, un pal allí i també fent caretes, així. Lo vaig imitar i tot. A mi el que m'agrada és el dels duos. Lo de que una persona fa un... I quan reaccionar. Claro, que fas això i després te'n duus d'ella a la cara. Però no tothom ho té activat. Això és que ho llavors, la majoria d'esta gent el que fa és que ho desactiva perquè sap que li reaccionaran. I tenen un munt de visualitzacions i seguidors de gent jove, d'adolescents, perquè nosaltres de la nostra edat veiem això, per molt bona que estigui, hòstia, tio, estàs fent un ridícul, també s'ha d'admetre això. Claro, i no ho seguixes, però clar, quan ets jovenet i això... Home, escolta'm, ets jovenet, però t'ha falta algun tornillo per haver-li una mica de gràcia en això, que pareix cagar cap a dins, que li diràs que no té massa sentit. No gens. Per això estic jo també, per canviar aquestes coses des de dins. O transformar-te i ser de part dels dolents. No, home, no, això mai de la vida. Però ja ho veurem al setembre, ja ho veurem, que començarà. Com te veu encara a deixar-te-lo de diari, això, que fa olor, això. I l'altra cosa que també participes, que és més, com es diu això, més nou, és el del canal Malaya, no? Que si volies comentar també alguna cosa per a la gent que no sap el que és, si volies... I tu trobes que això t'ha ajudat a créixer una mica o...? No, primer que explica el que és. Bueno, sí. No fiques nerviós, a veure. No, perquè tantes... Mira, s'està pixant de riure. No, a veure, això, per parts. Lo de Canal Malaya. Mira, lo del Canal Malaya és una idea que li sortia a Clàudia Rius, a Arnau Rius, que estan més apartats, però també Juliana Canet, que són els que donen la cara, a Bru Esteve, gent en influència mediàtica, pel que fa als joves i tot això, i portaven uns quants mesos pensant-ho, no? Que és que, claro, el problema que hi ha a la xarxa és que no hi ha contingut en català. Això ho menja tot per l'algoritme de YouTube, que te fica els vídeos que més se veuen i, lògicament, són o en anglès o en castellà. Llavors, això provoca que la gent no s'animi a fer contingut en català perquè sabrà que no es veurà i tot això, i neix esta plataforma, podríem dir-li, de Canal Malaya, per enllaçar, per
al final de cada vídeo que ficar l'enllaç de diferents youtubers en català i així poder entre tots fer xarxa, entre tots fer créixer les visualitzacions i a més també una cosa molt bona que és que la gent s'anima també. La gent s'anima a fer contingut en català i de fet ho he notat, ho estic notant perquè un munt de gent que estarà o feia vídeos en castellà o no feia vídeos i s'ha ficat a fer vídeos parlant en Perquè català. això ho van arrencar al confinament, no pot ser? Va sortir per la tele, pot ser o Va alguna sortir a la tele, sí. Vale, és que a mi em sembla de veure jo un clip de Canal Malaya, no sé què, però ni idea. Després més tard diràs que ho vaig veure i vale, quan ja vas començar a posar-te en ells i això, vaig dir, ara ho entenc, però vull dir, això és recent. Sí, això és recent. Al igual que TikTok també, que TikTok va haver gent, l'algoritme de TikTok funciona diferent a YouTube i va haver gent que se va animar també a fer vídeos en català i això també ha provocat aquesta retroalimentació. Vull dir, podríem dir que TikTok i Malaya van en paral·lel. Malaya més al YouTube i els tiktokers independents, també és per TikTok. I també serveix per a fer una mica de filtro, no? Perquè estem tots, jo què sé, la televisió pública, TV3, sempre et sortirà la mateixa gent, parla el mateix dialecte. Canal Malaya, no? Vull dir, mescla un munt de dialectes. Un de valencià he vist també, no? Hi ha un valencià, hi ha una valenciana, que ara és nova, i res, mescla un munt de gent també. Vull dir, tothom capacitats per a poder-ho fer. I també molta influència de dones. Perquè estem també acostumats a veure, no? Homes, 4 homes, 5 homes. La dona la tenim fregant els plats a la... És humor negrón, vull dir, se pot dir, se pot Però fer. en teoria això, Pot tio, ser humor estem negre. intentant no mostrar-ho. És veritat, però intentem no mostrar-ho. La tenim baix. Va, que mos poden linxar per això, no consigo. Home, és que gacho. El missatge era superbo de home, tenim que portar més a la persona i anar a fregar. Sí, però però és que... quedem en el missatge de Canal Malaya, vull dir, això és influència de dones també ficar dones a la pantalla i acostumar-nos, educar-nos, perquè moltes vegades tenim una mentalitat de que perquè surti una dona no m'agrada, però no, és perquè no estem acostumats, perquè des de menudets sempre veiem el mateix, saps? Vull dir, si des de menudets a comptes de veure Buenafuente, haguéssim vist a Sílvia Abril, per exemple, bueno, va, pues un altre. Jo què sé, a Javier Cárdenas, i te fiquem a una dona des de menudet, pues, bueno, és que joder, Javier Cárdenas tampoc costa molt de suplir-ho. Això és una que es menja, és el que has dit tu com abans, es retroalimenta. Si les noies veuen que hi ha poca gent que s'anima a fer-ho, noies també, llavors encara hi ha menys iniciativa. I això hi ha un punt a trencar, sí. Més, com s'hi diu, més influència, més referents tenen també. I això és bo també, vull dir, què més? Juliana Canet, per exemple. Què us he de dir? No m'acaba de... No t'acaba... Que al principi sí, però després cada més u, més u. Te dic un secret, a mi tampoc. Vamos. Júlia, si veus això... No és en Juliana, però te veu? Juliana, m'encantes. Suposo que veurà el vídeo si parlem d'ella. merda, clar, és del canal. És de Canal Malaya, claro. Talleu. Ei, Juliana! No talles! El que passa és que aquí tenim més garbo, aquí tenim més garbo, la tranquil·litat aquesta no ens va anar. No passa res, vull dir, Juliana Canet, sabeu com va entrar a adolescents.cat? Fotent-nos a parir en un vídeo. Vull dir, a vegades has de fotre a parir algú per a poder entrar. Pues ei, sí, vinga, va. Des de direcció me diuen que sí, sí. En plan, jo què sé, Agafo per carreria? exemple, imagina't, vull ser multimilionari, Amancio Ortega, fill de puta, cabrón. Sí, ja veràs. Pujar el preu de la roba i tot. Però jo, Julián Canet, o sigui, els vídeos m'agraden, però els tuits que fa a vegades dius... A vegades diu, m'agrada el pa torrat amb no sé què. Perquè Julián Canet té un munt de retuits, no? Bueno, no, jo miro, o sigui, me fan ràbia els tuits seus. Saps? Però perquè li agrada el pan torrat. No, però els comentaris que fa... Perquè no li fica tomata, la bandida. No sé, però perquè m'interessa una merda, saps? O sigui, prefereixo que fegui un retuit o algo que no... Però llavors no ho facis, llavors deixar-la de seguir, bloquejar-la. Ja, però entonces no jo ho he fet. Juliana... Estàs arrastrant massa ja, Vale. I tu li volies fer una pregunta abans o ja no te'n recordes? La pregunta... Sobre el canal, volies fer... Si creus que has crescut, Claro, no? si creus que això t'ha donat impuls de veritat a... Impuls. A l'hora de créixer. Físicament d'altura m'he quedat baixet, no? Però de xarxes... El gimnàs ajuda. I jo crec que l'impuls més gran que hem tingut és en la gent d'aquí del territori, les Terres de l'Ebre, que al veure que vaig penjar els primers vídeos, no sé quan fa que em seguiu, quan fa que em seguiu vosaltres.
Home, jo Jo perquè des de- coneixo fa... Ara en plan, seguim No, d'aquí, jo coneixo fa bastants anys. Pot ser un any i alguna Dels doblatges i tot Jo això. sí. Vale. Jo, sincerament, no. O sigui, jo hasta fa 2 mesos potser no sabia ni qui eres. Bueno, O sigui, però me sonaves, no sé de què. Tu no eres el Joaquim Bau, potser? No. Però algo potser em sonaves d'això. També anaves a Joaquim Bau? No, jo no. Ah, vale. No, però... Pujava, vaig, clar, batxillerat, vaig fer batxillerat. I pujaves cada dia? Sí, companys que tenien cotxe també, que estudiaven a l'Ebre. Que no teniu batxillerat allà baix o què? Home, però artístic no, jo feia teatre i viendo d'esta. Però vas fer només vale, batxillerat o vas fer també l'ESO aquí? No, l'ESO no, Ah, vale. l'ESO allà baix. Però m'ho vaig passar molt bé aquí, batxillerat. Mm. Però això, el que anàvem, a curt termini no m'ha donat molt d'impuls Canal Malaya, podríem dir-ho, però que també que m'ha començat a seguir... La gràcia d'això és que m'ha començat a seguir gent d'altres punts de Catalunya. Vale? Per això dic que a curt termini no m'ha beneficiat tant, però jo crec que a llarg termini ho estic notant ara que... Perdoneu, el gas de la Coca-Cola. Tranquil. Que a llarg termini me funcionarà bastant, no? Perquè estàs... No? Vull dir, com expandim la cultura hebreica. Però l'impuls més fort, la gent d'aquí, els primers vídeos de Melanie Soler, de la Isla de les Tentaciones i coses d'estes, aquí recordo penjar un vídeo i Ah, sí, penso que ho vaig veure. qüestió de minuts, qüestió de 10 minuts, guanyar 15 seguidors, per exemple. El que et vas rapar també el vaig veure. Sí, el que et vas rapar. o el de que vaig parlar de la... A mi no em raparà, company. Home, fa. No, i estos que rapen són uns imbècils, no sé què, fot un tall i surt ell, tot calvo, tio, diu, no, va, venut! Lo del temporal Glòria ho vaig fer també, vull dir, en una tarda vaig guanyar més de 1.000 seguidors, això va ser una animalada. Hòstia. I després este confinament... Això al canal Terres de l'Ebre? No, Ah, no, no és tu fórmula, bro. Això de quan va parlar del... el canal que tinc d'Instagram. Vale, cony, vale. I res més, i com tu dies, això que vaig rapar són vídeos que vaig fer durant el confinament, claro, a casa, avorrit. Que se'n va anar a l'olla. Sí, Com a sí, tot. sí. Nosaltres vam començar això al confinament també, perquè se'n va Vaig anar fer a l'olla. vídeos i tot això, mira, està bé. Després no podia sortir a casa, perquè el primer dia que vam sortir per anar a fer deport, sortim pel passeig del riu, anava amb un amic i notava tota la gent, una gentada, claro, i els va pegar tots per fer deport aquell dia també. I tothom mirant, i a la que jo mirava me saludaven, no sé què és el vídeo, bueno, no sé què és el vídeo, i dic, vaiga. I al final feia veure que no coneixia ningú ja, i caputxo i corrent, ja està. No sabia mal, però és que me'n donava vergonya. Home, pues perquè et va donar la gana, vull dir, los seguidors que vergonyar, Sí. no et van fer vergonya, aquells. No, home, no, clar, això és veritat també. I què t'anava a dir, o sigui, notes lo de la popularitat? O sigui, notes que la gent te coneix més pel carrer o què? Sí, això que t'he dit, sí. Sí. I no només al Pau. Bueno, això ja em va passar fa 2 anys, els doblatges i tot això, que hi havia molta gent que me reconeixia. Però ara encara més, perquè a part és que he ficat la cara, saps? I al poble, algun comentari, el que sigui. Després, l'altre dia estàvem a l'Ampolla jugant a vòlei, hi havia gent jove sobretot, gent jove dalt, xiquets de 15-16 anys, i mirant, i jo sentia que parlaven de mi, saps? Però, claro, què els has de dir? Què has de dir també? Però, bueno, no tinc cap problema, te diuen, tu ets fulanito tal, sí, home, sí. I de les primeres coses que vas fer, vas fer això dels doblatges? O abans ja vas fer alguna cosa? Setmana abans o així dels doblatges vaig provar de fer alguna cosa, o sigui, agafava una entrevista de Lluís Soler, l'alcalde del meu poble, i doblava el presentador i després ficava respostes de Lluís Soler, per exemple, com era? Ah, sí, li dia, tu cada any quant t'embutxaques de diners? I diu, 2.000 euros, saps que parlava així. Està al Facebook. Ho vaig fer per a provar això, i ho vaig penjar. Però, bueno, no va tindre tant d'èxit com tot el més que he fet. I a part se nota la qualitat i tot això. I no res. Has fet el doblatge? Has fet alguna cosa més? He anat fent, un dia vaig fer al desembre un Titanic, de la versió Titanic, el creuer del Titanic pel riu Ebre, vale? Comença a Xerta, o sigui, a comptes de començar-se una partida de pòquer, es comença una partida de guinyot, vale? I res, és com un tràiler de Titanic, que de fet vaig robar les fotos del YouTube d'un dron d'un paio, que al cap d'uns mesos me va obrir emprenyadíssim que l'havia robat. No, Gerard Cardona no, perquè el conec. Vale, és que però un dron i fa coses. Però no sé què, aquests vídeos los he venut, tot a l'arreu del món tenia. Tot a l'arreu del món, vale? Però bueno, no esperava tampoc que arribés a tanta gent. Després vaig fer este confinament també un doblatge d'una escenita d'una pel·lícula. Mon iaio també m'ajuda a vegades per ficar-li el toc este de persona gran. I ara estic preparant un doblatge que agafo una escena
com si, no me'n recordo mai, com si el programa este que surt Javier Cansado i un munt d'humoristes. I tens molts de noms, jo no em sé el nom. Bueno, Si es vol dedicar a això també, però això no ho seguiu, tio, de Movistar Plus i tot això. No, és que jo soc fan de Berto Romero i Andreu Buenafuente i d'aquí ja no passa. Si molt m'apures... Broncano sabeu qui és? Va, Broncano també surt. Doncs bueno, és un programa i este dia va anar Broncano, Ignacius i què. I dura 3-4 minuts i me fa molta gràcia i després el que he fet és doblar els moments estos literalment, saps? I ho estic fent, vaig començar fent un plan perquè m'avorria, saps? I ara a veure que m'avorritxo ho vaig fent i ja ho penjaré. Ja està. És que jo no sé si te'n recordes fa uns anys, el 2016, que... Hòstia. Fa 4 anys, Vam doblar algo? Te'n recordes abans o hem dit no? que no mires. Va ser, això es pot contar la història perquè, hòstia... No, ja, i tant que se contarà. Tranquil que es contarà. Tranquil. Hòstia, tio, en Míriam, Míriam... Li vaig parlar una vegada a Míriam. Míriam érem molt amics i això de doblar no ho tenia molt al pensament. Bueno, ara us contaré una altra cosa que vaig fer d'un doblatge, que encara flipareu més. Però això de doblar no ho tenia jo pensat. Vull dir, jo sé que feia teatre, ella em coneixia pel Bau perquè fèiem teatre i això, i parlàvem i érem amics. I ella m'havia dit que sempre li havia fet il·lusió de doblar. I ella fa la veu de dobladora també. De fet, encara tenim doblatges pendents, que ho hem dit un de vegades de quedar, però no hem trobat mai el dia. Bueno, total, que dic, va, quedem un dia estos Nadals que tenim temps lliure, a casa teua, que doblarem no sé què, dic, vale, i mos descarreguem un capítol de Peppa Pig, programa d'editar, Movie Maker, i per a que el soroll se sentigués superbé, els exagerats, gravàvem el mòbil dins de l'armari. Hòstia, en el cap allí fotut dins l'armari. Sí, i després agafàvem els arxius, els posàvem a l'ordenador, a veure, Movie Maker, no sé, sabeu com l'he tocat funciona? una mica, però... O sigui, l'únic que pots fer és tallar vídeo i ficar una pista d'àudio per baix. Llavors el que fèiem nosaltres era, com que hi havia diferents pistes d'àudio, fiquem una pista d'àudio on te tocava, exportàvem el vídeo, tornàvem a obrir el vídeo, una altra pista d'àudio, exportar el vídeo i així tot el rato. Així vam estar tot el puto matí. Hasta que va vindre ell, Sí, que em va trucar. li va trucar i va portar un portàtil, obrir Premiere Pro, recordo que era, no? Sí, molt bé. Obrir el Premiere Pro. L'ho pagat. Sí, llicència. Llicència. Claro. Sí, algun. No? És que en 16 i 17 anys que tens has de pagar aquesta animalada, no, home, no. I no res, ell ho va aclarir en una horeta o així, el que nosaltres vam estar tot el matí. Però això ho vau penjar? Això està al Drive, tio, guardat. Està al Drive? Guardat, sí. Hòstia, En castellà està, el nostre és també. En castellà, sí. No És apareixem que nosaltres. des de producció no diuen alguna cosa? A veure, Sí, ¿El pinganillo? No. Sí. Vinga. Mira. No. Jo no l'he vist encara. És molt a lo... Mira. Preparat? Aquí lo tenim. Jo no l'he És molt a vist. lo, com se diu, lo que fa doblatges. Lo que és valencià. No, canal de... Canal de Cora. Sí, és molt canal de Cora, això, Va, som jo no l'he vist. Jo no l'he vist, tampoc. Tinc l'expectativa d'altre, però. Yo soy Josefa la Pepa. Este es mi hermano retrasado George. Esta es mi madre politoxicómana. Y este es el cerdo de mi padre. Nunca mejor dicho. Mari Carmen, el abuelo Timmy está malo. Pues apártatelo y cómete la sopa, subnormal. Mamá Pig ha cortado un trozo de tarta para cada una. Esta tarta está mazo de buena, mamá. Por fin has hecho algo bien. ¿Qué le has puesto? Es que le he puesto un poco de droga. Es broma. Joder, me habías asustado, mamá. Oye, he perdido unos polvos blancos que le he pillado al Johnny y los he dejado justo aquí. ¿Tú los has visto? Oye, Mamá Pig, ¿los has visto tú? Sí, como pensaba que era harina, los he puesto en la tarta. ¡Wow! ¡Hostia! Pues sí que llevaba droga. ¡Dame más de esta mierda! Niños, si adivináis cuántos panes llevo en el cesto, os doy los 3. 6. 4. 5. ¡Ah, por el culo te la hinco! Bueno, és un doblatge que mos apetia fer això. Després, si ho haguéssim fet del terreno, potser hagués quedat millor, trobo. Bueno, Després te'n dones compte. Comences... Claro, sí, però va ser un Per projecte aprovar, així de... un projecte per aprovar estava...
Està bé, en Home, castellà. del terreno és canviar massa cosa, perquè aquí la droga també va que... Tu m'ho podràs dir, no? De toxinos que es foten droga n'hi ve un munió, eh? Home, el que ha dit ell, que tu que ets del Deltebre, que per allí entra... La fama, sí. Bueno, és Però fama és justificada sí. o és exagerat? Home, és lògic, perquè Deltebre és el municipi que queda a la desembocadura. La desembocadura és una zona bona per a pato, molt de pescador, ja. Hòstia. I llavors per les nits i això, sí. Passa. Bueno, a veure... Però li vas donar panís i et dona dos bossetes. Sí. Toma, cariño, yes. En això piquen sempre. Sí, para de compte perquè Maea, de fet, una vegada se va equivocar, me va donar cocaïna en comptes de diners, d'amagat, No, que broma. Ho està dient en irònia. Maea, pobra. Escolta, parlant del terreno, tu de l'1 al 10 com te consideres el terreno? Home, la gent sí que té una imatge de mi molt esbiaixada, no? Trobo, perquè llavors els vídeos que faig i tal i com expresso tot això se pensen que vic envoltat d'arrossals. El tractor, sí. Que a part de viure envoltat d'arrossals, no, però depèn, vull dir, jo per exemple anar a Birbà no he anat a Birbà mai. Birbà, què és Birbà? Mira, és que... A traure la mala herba de l'arròs. Vale. T'he preparat 20 preguntes, algunes en trampa, algunes faciletes, algunes més difícils. Ai, mare Déu. I vull que... Bueno, ara quan... Sí. O sigui, te conto més o menys com serà. Tens un comodín del públic, és a dir, jo no, però ells dos te poden ajudar en la resposta correcta. Tu no mires aquí, te pegaré una galleta, com mires aquí. Llavors, a part d'este, ne tens un que és per a eliminar una resposta que sigui incorrecta. Vale. Això pareix lo de... A partir d'aquí hi haurà 20 preguntes i en funció del resultat que tingues, si vols ja t'ho avanço per a si te vols mentalitzar. Si et treus de 0 a 5 de puntuació, ets un foraster pixapí. No hi ha més a parlar. No crec, no crec. Si ets de 5 a 10, et seràs ebrenc d'ocasió, però no de corazón. Vale? Si ets de 10 a 15, has de sortir una miqueta més de casa. De 15 a 20, te corre l'osur per les venes ja. I bueno, si treus 20 de 20 és que ets el monstre de les Terres de l'Ebre. Vale? Ets un cirulo de 2 metres i mig. Soc polet, soc. Sí. Hi ha cirulos per allà baix? De 10 a 15 cirulos per allà baix. No arribem. Els fiquem tots aquí, no? Sí que no. Això. Pregunta número 1. Quina és la marca de mel del terreno? Dels noms que et diré, quina és una marca de mel del terreno? Sort que hi ha opcions, perquè si no... A. L'Onoi de Xerta. B. Apicuebre. C. Mel i Mató. O D. Sàvia Caro. Potser no existeix, però a mi me sona molt Apicuebre. Apicuebre. Definitiu? Sí, va, foli. És Apicuebre? Vinga! Però existeix almenys o no? No. No! Mel i Mató, això m'ho he inventat jo. Quina diries que és? Mel i Mató no és. Llavors quines queden? És que no Sàvia Caro o l'Onoi de Xerta. Claro, si no freqüentes molt l'Onoi. És que Sàvia Caro... És l'Onoi de Xerta, és l'Onoi de Xerta. Espera, però és segur que és l'Onoi de Xerta? Sí, home, l'altre m'ho he inventat jo. És la que anava a dir jo, no? L'Onoi de Xerta? Ara mateix? No Ara mateix? Sí, estava descartant? Potser. No, vale, per bona. Per bona, home. Vale. No. És que, claro, la última no sé què, claro, a mi no em sona. Allí baix no em consumeixen d'això. Ja, ahí... És que a Apicuebre... Lo dolço ja és de la matèria. Claro, és que qualsevol marca que t'inventes fiques Ebre al final i que és normal que em sona. Bueno, aquesta pot ser una mica més fàcil. Va, número 2. A veure, el nom de Creo, C-R-E-O, dona referència a... Creo? Sí. Jo crec que és... Club Rafting Ebre Options. No. És una marca de xocolata. És codi de parla de la Terra Alta. O és el nom de la mascota de Quico i Celio. Jo crec que és l'opció B, no? Per la fàbrica de... Marca de xocolata. Que a Tortosa això pot ser. Definitiu? Creo. Definitiu, va, fole. Jo crec que és la... A veure, vale! Molt bé. Podríem fer... Ara, una vegada encerto un, no pararé, Vinga, perfecte. 5 para los 100.000. Llavors, número 3. Fole. Lo pantano és de... Lo país del moble. No puc contestar això, no puc contestar, digue'm. B. Ull de Cona. C. De ningú. O D. De Pauls. Jo me quedo en que... Resposta correcta. De la Sènia, no! Vale. El país del moble ho descartem llavors.
El pantano és, Tindràs seguidors... òbviament, d'Ulldecona. És Ulldecona? Perquè la Sénia no està a la Sénia. O sigui, Bueno, Pedràs... si l'opció és la Sénia i Ulldecona, fico esta. O la Sénia o Ulldecona, que és hagut de ser una opció. Verem si has fet bé, potser subscriptors o alguna cosa, però no passa res. Estem junts en això, I no tranquil. conto comptes de porta. De porta les de correctes. Descompte? Bueno, la primera també te la contem? Vinga, va, la primera... No le contestem, sí, home. Però n'he fet una vegada la primera. Vale, sí, pues. M'he cagada. Número 4. Al carrer. On se fa la Fira de l'Aiguardent? A. A Freginals. B. A Prat de Comte. C. A Rasquera. O D. A Beseit. No et poses nerviós. Tens temps per a pensar. A Beseit. Hi ha una festa que es diu de l'Aiguardent i que es fa en La Fira de l'Aiguardent. Fira. I què es Saps fa? el que l'Aiguardent? Què és l'Aiguardent? No pot ser. No, mira... Talla, Josep, talla. Talla, escolta. L'Aiguardent és un alcohol molt... Potser utilitza una paraula més genuïna, no ho sé. És un alcohol bastant fort. Vale. Són com uns botijos així enormes de coure que foten... O sigui, una destil·leria il·legal. No il·legal. Bueno, és que és il·legal realment el que passa. Freginals, Prat de Comte, Rasquera o Beseit. A veure, Freginals ho descarto perquè jo quan era minut tocava als tambors i vaig estar als Freginals i no... No havia destil·leria il·legal, no? Crec que no. No em sona. Freginals no em sona, Vale. Prat de Comte? Prat de Comte... Saps en cau? Sí, l'Índia, Nostre Senyor va perdre les Prat de Comte. No, sí. Prat de Comte... Cap allà dalt, no sé si... Terra... Ribera d'Ebre, no? Sí, a veure, pots gastar comodín, recorda. Tens comodín del públic i comodín de descartar una opció. Perquè fet de comodín de la llamada. Beseit és un poble? Beseit és un poble. Potser no és ni de les Terres de l'Ebre, però te l'he colat per allà. Beseit és un poble, vale. Mare de Déu. No saps què és Beseit? Sí, los ports Tortosa Beseit, de tota la vida, però no sabia que era un poble. Sol fa falta que parli que és en accent de Barcelona i... Ai, nano, que colla és això? Bueno, a l'Aiguardent. Rasquera, hòstia. Va, Rasquera o Prat de Comte? Rasquera o Prat de Comte, estic entre Rasquera o Prat de Comte. Llavors jo puc utilitzar un... Vols el comodín de... Però que peguet de llamada i fem que mos truquem, vale? Jo soc ta mare o el sigue, vale? Vale, va. Vale. Comodín del públic, què faig? De la llamada. Del públic o de la llamada? Del públic, va, primer del públic. Del públic? Jo faré preguntes, Vale, va, tu mateix, contesta'm. Quina crec que és? Sí. Jo crec que és la B. Prat de Comte? Josep, creu que és B Prat de Comte. Pues jo dic que és la C. La mare que... És la C? Pot sudar la que... Definitivament la C? És la C? Sí que la C, va. Per portar de la contrària. No. Fa el comodín del públic i no s'enfia el públic. Molt malament. Encara sí a la B. És que no... És que damunt el públic... És Prat de Comte. És Prat de Comte. Oh, no! Has d'anar-te a provar-ho, te regalen uns potets així de xupito i tu vas provant per les cases de les destil·leries il·legals, que no són il·legals, i et van posant una mica de l'aiguardent de... Què fan ells? Sí. I tu compres el gotet i pots anar provant i al final acabes calent. Perquè, clar, potser són 6 o 7 destil·leries. Però com és un poble que està als collons de Llobera, doncs... Però passa un cotxe. Se pot remuntar. El partit és llarg. Vale, va, fot-li. Llavors, número 5. Quin d'estos municipis no està fitxat per Tortosa? Al mercat de verano no el van agafar, o el van deixar. Quin no està fitxat per Tortosa? Quin no està fitxat per Tortosa? Aldover, B. Los Reguers, C. Roquetes o D. Jesús. Roquetes. Roquetes? Espera. Molta seguretat hi ha hagut aquí. Home, ja està bé, perquè va insegurat a les 4 primeres. El Regues és una colònia tortosina. Una colònia imperial. Jesús, malauradament també, no? Sí, EDM. Llavors, estem entre Però el jo Aldover... crec que Roquetes és independent, no? Aplaudim, Roquetes cada dia que me va gràcies. T'ha fet un favor perquè estaves dubtant ja, Home, clar. T'ha fet un favor. No, però... Tiene aclarar. Anesta de manera comodín de la llamada. Prepara el teléfono. Ojo esta, 6. Per què se considera ciutat Roquetes? A. Per un error de registre patronal. B. Per Isabel II. C. Per la qualitat de la seva agricultura. O D. Perquè és un barri xungo que lo que. Pues jo l'opció que anava a dir és perquè té cine, saps? La resposta. Però... Poc li queda. És que no ho hem dit, jo veuré. Poc li queda. Error a un registre patronal per Isabel II. Per la qualitat de la seva agricultura o perquè és un barri xungo que lo que. La C i la D, que podrien ser-ho, però no ho són. Vale. Llavors... Ole!
Este realitzador... Però igual anava... Llavors estic entre la A o la B. Hòstia, és que a mi, Roquetes... Tinc la sensació... No, tinc la sensació de que soy com un puesto molt històric, no? I del papa, el papa Francisco va estar allí, no? Quan era jove i això. Jo no ho sabia. I la torreta i tot això... No. Isabel II no, però sé que un rei va estar per aquí a la zona. Jo diria que és... Podria ser perfectament la A, dic que és la A. És la A, definitiu? Sí. És un registre patronal. Sí. No, Va ser Isabel II, que em penso que la van amagar aquí. No tenia alguna... Sí, o sigui, com que la van cuidar molt bé i va... Sí, perquè hi havia com la guerra aquella que volien fotre fora la monarquia, que no sé per què va tornar. Sí. I de fet me penso que va ser ella la que el 1850 això va tallar la dependència de Tortosa de Roquetes. Sí. Oh, vale, ara me'n recordo. Hòstia, tio, que això m'ho va explicar el El profe semàforo d'història. aprèn. Aquí aprens, és un canal culte. Això ho va explicar el profe d'història. Patrocinat per la Generalitat de Catalunya, Departament No, d'Ensenyament i encara, Educació, no. des de casa... No encara. Com que no? Encara no. Va, esta trobo que és No sé quants assequible. punts porta, el meu No sé, jo no... Zero. No. 0, no. 5, un 5 o 6, algo així. De moment ets Com que pixat 5 o 6? Doncs si no portem 6 de preguntes. pixat. Animau. Pues 4. De moment ets 4. No, 3. Camaco. 6. No, perdó, 7. Quin producte és protagonista de la Fira de Jesús? Això és pitjor que els tipoters de la uni, concursante suda Estic conocimiento. dubtant molt. L'oli... No té fama Jesús d'oli, no? Bueno, A mi no me tingui mires. fama no vol dir que no es faci A mi no me la Fira. mires. Tu hauries de portar un micro? Ara és quan hagués gastat el comodí. Home, L'ovi... Jo crec que és l'ovi blanc, no sé per què. Pot ser que sigui l'ovi blanc? Marca vi blanc mateix. La mare que em va parir. No? per favor. Cap 50-50 agafa, pobre. Este va directe al... Però mira... Però no li diguis, l'oli i la garrofa damunt. Home, si m'arribeu a dir l'oli i la garrofa, llavors sí que ho encerto. O sigui, m'estàs dient que Jesús se coneix per la garrofa? No, però com s'ha equivocat el que ve la pregunta, punt per ahí, li donaria punt. Vaya, Que da igual, que continua Si m'arriba a ficar la garrofa per Jesús, que continua sent sobre, claro. Fica punt. Déu que... Vale, va, continuem. Esta també va del mateix palo, A quines localitats de la conca del Baix Ebre se fa la Fira del Rovelló? A. Alfara de Carles i el Reguers. B. Raval de Cristo i el Perelló. C. Freixinal i Santa Bàrbara. O D. Ginestà i Horta de Sant Joan. La conca te Nosaltres som tertulians. refereixes a la conca al sud, no? La conca és més el que està més tancadet per les muntanyes. Vale, per les muntanyes. Llavors ha d'estar Alfara del Reguers, Alfara i Reguers, no? Cap a la falda del port. Molt bé. Boníssima. Ara se remunta. Número 9. A quina localitat tenen un siluro o una peixera? A. Pauls. Ja no el tenen, trobo. B. Xerta, no? Ja la sap. Trobo que no està. C. del Tebre o de Camarles? La sap. El Tebre. Boníssima, la sap. Òbviament. Hòstia, tenia un siluro dins una peixera? Sí, però... Conteu això. Però on la tenen la peixera? Perquè no l'he vist mai. Quan tu entres és com hi ha un munt de peixeres, però aquí hi ha crancs, no sé... Però a quin lloc, això? A l'Ecomuseu. Vale, a un museu. Sí, l'Ecomuseu, pues A allí... pensar que entraves al poble i una rotonda o el que sigui, hi havia... Sí, home, sí. La gent li tira cigarrets allò, que vaig fent. I després també hi havia una bassa en dos círculos grandiosos estos per allí. Però el círculo que hi havia allí, trobo que es va morir no sé què, era blanc i era llarg, uns fils... El vi, tio. Era el vi? Bueno, com que de neu, però en peix. Pot ser, no? Era blanc. Hi ha races de siluro. 10. Des de quina localitat se pot anar al balneari de Cardó? És que, hòstia, tio, tindre balnearis a Flix, també. És un balneari abandonat, que abans era crec... O sigui, era per a templaris o alguna cosa així. Després van reformar. Puesto a Flix. Per posar un Serra de balneari. Cardó... Sí, no? I et surt l'aigua calenta. Al costat de la química. Sí. Diria que... Rasquera. Rasquera? Què m'estàs contant? Home, a veure, Vinallop, tio, què collons, Vinallop? Vinallop. A veure, sí que són difícils, però... Ja, però és que pobres, es foren coses de... Difícil, però per descarte, Aquestes no te la coneixes tu. Ara, esta és una mica més de cachondeo. Què són els més forrats de les Terres de l'Ebre? A. Vinallop. B. Ascó.
C. Campredó o D. Tortosa? Jo sé que Sant Jaume i Ulldecona són molt pobres. Llavors, Campredó tinc, com li diu, família, un cunyat és de Campredó, i Campredó, pues, sí que està al polígono i tot, poden tindre fama, però no crec jo que sigui la indicada. Tortosa podria ser, però clar, a Tortosa també hi ha parts... Sí, la simpàtica, ja ho has dit, no? Barri de pijos, Se pot dir, hòstia! Cago en Déu. Tortosa, òbviament, sí que hi ha molt d'això, de riquetó, però també hi ha molta pobresa en Tortosa. Vinallop. Què és Vinallop? Existeix Vinallop? I, òbviament... La central nuclear, doncs Escó. Dona. Escó és Escó? Escó, claro que sí, esta gent van entre els ulls però tenen molts de diners. Sí senyor. Ara, aquesta també és molt fàcil, trobo jo. 12. Quin club de futbol és icònic a les nostres terres? Icònic, el més icònic. El més icònic? Sí. A. Jesús i Maria. El que significa icònic, vull dir. Ja ho veurà. A. Jesús i Maria. B. La Rapitenca. C. Tivenys Futbol Club. O D. Ebre Escola. Qui te ressalta d'estos equips? Per favor, no te digues pel cor. Home, lo millor. Home, no digues pel cor de cara. Aquí parlem només internacional i tot, la Rapitenca és... Vale, sí. La Rapitenca. Tu has jugat a la Rapitenca? La Rapitenca potser és el club més important de per aquí, per a si vols avançar més en el futbol. Me volia fer la Rapitenca però em vaig fer mal al genoll. Au, va. Vale, és que t'ha fet menor. No, però, poca broma, hi ha una temporada que vaig jugar preferent i em vaig fer mal al peu i no vaig acabar la temporada i en aquell any els nostres entrenadors els van fitxar a Rapitenca i se'm van emportar un munt del meu equip. I jo estava fent bona temporada, vull dir, igual hagués anat perfectament. Tampoc van fer res, esos que es van fitxar, també t'ho diré. És que jo vaig jugar a futbol també. Sempre la cabra. Però sempre arribava a la línia de fondo, Sí. T'ho juro, corre un vaig jugar contra l'Ebre Escola en el realitzador 21 gols a 1 que mos van fotre. La Rapitenca? No, l'Ebre Escola. Hòstia. Sí, tremendo. Eren bons, l'Ebre Escola. No, nosaltres dolentíssims, no té cap problema. Sempre tinc un bon equip, jo sol, sí. Número 13, esta veres, dificileta però predescarre de més. Quantes preguntes hi ha? N'hi ha 20. Ai, mare de Déu. Quina d'aquestes zones naturals no pertany a les Terres de l'Ebre? Pues la D, no? Lo Montsec saps el que és? Lo Montsec, claro, lo Montsec de tota la vida i ens va... Sí, a buscar caragols com plou. La D, fica la D, va, fica la D. Sí, home. No pot ser que no haguéssiu sentit el Montsec, si m'ho vas a prendre pel cul. És que tu també te'n vas a puestos que... És que te'n vas. Los dos del mig. Anell trucant a les cases d'informació. Los dos del mig, pues tio, segur que per allí, Cardo i això, les serres se diuen així. Tu sal de Montagut. Tio, però a veure, lo Montsec, ja ho saps. Serres de Pan dos Cavalls de què Pan dos Cavalls? Ja, jo tampoc. Que això pareix Montserrat. Escolta'm que anem a Pan dos Cavalls. Weekend to play, boys. Va, collons, este és fàcil. On té l'estudi de gravació del canal Terres de l'Ebre? Va, no li digues direccions. A, Amposta. No li digues. Te puc dir al barri, B, Sant Carles de la Ràpita. Sant Llàtzer. E, Alfara de Carles. I D, Tortosa. A veure, Amposta no té platja, no? Sant Carles de la Ràpita té platja, però diria que tampoc. Alfara de Carles, doncs estem els mateixos, no existeix, tot apuntat, se pot dir, i jo diria que... No estem els subscriptors d'Alfara de Carles. Ah, sí? Sí. Ja està quadrat, Los pocs que tindreu els pedreu. Bueno. Tortosa. Vinga. Sant Llàtzer, barri de Sant Llàtzer. Això fa l'interessant perquè damunt no natges. Li dona emoció. La primera vegada que vaig anar va ser el concurs de Picalletres. Que havia de participar jo, i com que no vaig emplenar el formulari dels drets d'imatge i això, vam ficar un altre per davant meu. Au. Jo soc així de rastre. S'ha de ser primo, Perdó. 15. Esta és dificileta. De què tracta la llegenda del Ball del Marquès dels Roquetes? La B. La B? No tens tu esta llegenda? No la sabia tampoc. Sí, tio. És la més... A la Vall del Marquès, saps la Via Verda que passeja les Roquetes? Sí. Pues allà hi ha com una casa, és la Via del Marquès, hi ha com una casa abandonada. Allò segur que anys atrás allí els duques fent com a... És una llegenda, havien com a festes de màscares. I se veu que van raptar una noia i van fer, se veu que feien exorcisme o alguna cosa. I la parella, o sigui, com que una parella va quedar de nit, que era aquella nit, i com que després van quedar més tard a un altre puesto i la noia no arribava. I se veu que van allí i ho van trobar quasi just a punt de... Hòstia, però això és veritat o és una... És una llegenda. I quina moraleja té, quina... No, la moraleja no cal. Sang i a la Llavors, una llegenda és un rumor, no? Però la llegenda és una moraleja.
Bueno, però ha d'aparèixer un element l'element èpic, no no? hagués Ha de tindre tot una sola pel conclusió, no? Una conclusió. Ah, puc ser. Per la Vall del Marquès. Jo puc anar a pixar ara mateix, m'estic pixant. Claro que sí! Ah, vale, però això se para o alguna cosa? Sí, home, sí. Sí. Ah, és veritat? Espereu una mica, no? Descansem, no? No pot ser. És llarg del que pensava això. 2000 años más tarde. Bueno, después de inundar les canyeries d'este humil pis... No m'ha fet que pixi tant. Ton pare veu la... Has pogut mirar la xuleta ja? Sí, Vinga. Som-hi? Rematem? Som-hi. Què queden? 3 preguntes, no? Sí. Foli, home. 16. Quina platja és invadida pels pixapins cada any? A. Lo Trabucador. B. Les Caes d'Alcanar. C. La de Sant Carles de la Ràpida. O D. Les de la Mella de Mar. És pregunta trampa, t'ho dic ara. Però en el bon sentit. A veure. I et queda un comodín. La de les cares d'Alcanar... No penses, guarda les energies, no penses. Bueno, descartem-ho. De les cares d'Alcanar està ple d'empostins i de rapitencs i de gent de les cares d'Alcanar, perquè també he vist de l'Alcanar. Sant Carles de la Ràpida, la fama de manyos, eh? La Mella de Mar... També hi ha molt de manyo, eh? La Mella de Però és que la Mella de Mar, claro, toca, està més a prop de Barcelona, conec molta gent que va a la Mella de Mar. Sí, però jo que he estat estos dies al Trabucador, estava així, diria que és el Trabucador. Està petat tot allò, ara. El Trabucador, Josep? Molt bé. I per què tenia trampa, això? Per què tenia trampa? Perquè tot és... Ah, tot era... Vale, vinga. Al final, més o menys. Sí. M'ha agradat. Sí que el trobo que... Ara sí, 3 últimes. Vale, va. A quin municipi van tots els alemans i pixapins a pescar i a banyar-se al canal? A. Campredó, B. Benifallet, C. Roquetes o D. Xerta? Això també és trampa o què? No. Els pixapins... Legalment només te pots banyar a un d'estos municipis. Campredó no, perquè Campredó està com molt aïllat, trobo, no? No van pixapins allí. Vale. Diria que és Xerta, no? Pot ser? Xerta. O Roquetes. A ver? Opa! O Roquetes. És Xerta, claro. Molt bé. Esta també... Bueno, és fàcil, però ara que t'ho dic que no estiguis a Barcelona, pot ser... Ojo. Però al trajecte cap a Barcelona, la IFE fa transbordos tocacollons al municipi de... A. Alcanar. Aldea. Ja està. Ho té clar, sí senyor. Però ja, però com no... Bueno, Aldea. A veure, vos queixeu que si massa fàcil o massa difícil? però és una cosa que... N'hi ha hagut de potentes, que vam apretar. I l'última, acaba la frase. Al principi eren molt difícils, per desmoralitzar-me, però ara estic bé. És que jo pensava que tenies la llista molt alt, Però clar, t'he posat coses d'aquí més del nord. Home, sí. Clar, és que jo trobo que ha sigut això, també. I les firetes i tot això. Home, sí, Però mira, Prat de Compte no Que tenia en firetes, compte. tio, jo què sé, tio, firetes. El rovelló, que és el Al meu rovelló. poble també fan una fira de cotxes i ningú... Quan cada dia que feim fira diem, anem cap allà. Vine aquí dalt que anem tots. La de l'aiguardet m'ha xocat. Sí, no? És tot agradat. Esta és curiosa. És acabar una frase. Vale? Pic de xaveta. A. Bona nit, guapeta. B. Ataúd feta. D. Aigua xirla. O D. Titola desfeta. Pic de xaveta. La última m'agrada, Pic de xaveta? Titola desfeta. Pic de Saps una xaveta? Una xapeta. Una xaveta. Xaveta, que és una És xaveta. un escorpinet. Pic de xaveta. No? Bueno, Bona nit, guapeta. Bona nit, guapeta. Ataúd feta. Aigua xirla o titola desfeta. Bona nit, guapeta. Ataúd feta, no. Perquè és massa fàcil, massa obvi. Vale, bueno, vale. Pues sí. Bueno, no ho sé. Aigua xirla Aigua xirla, tio. no rima, però podria ser trampa, no? a vegades no rimen. Titola desfeta no, perquè titola és... Trobo que és un terme més actual. I això de pic de xaveta ha de vindre de més abans. Estic entre... Jo no descartaria res, eh? Ho sabeu? Home, clar que ho sabem. Hòstia, pues no sé, aquí m'ha oblidat ja. És que ara si dic la D A veure, també quedaré... Lo que soni que No, que ho penso. O sigui, si la xaveta és una serp, pic de xaveta... No. És un escorpí. Ah, no la saps, tal com te pensava. Ja. Vale. Home, sap perquè ho veu, lo llepol. No, però no per xaveta era una serp... Una xaveta és un escorpí. Local. Vale, pues pic de xaveta, pic d'escorpí, què? Bona nit, guapeta, no? Per què no? Bueno, sí. Però i els guapets què? Dale, va. Pues los guapets... Aprendre. A prendre pel cul. Ataúd feta?
Però per què, tio? Jo no... No, va, això és un regalo que m'heu fet, va. Va, escolta, aquest queda un comodín, me cago en l'hòstia, ara que ho dius. Va, doncs utilitza el comodín. Vinga, què diu que és? Bueno, el que tu calla. Què dius que és, tu? Jo... Pic de xaveta? No. Pic de xaveta a algo de l'ataúd. Ataúd feta? Te'n fies ara de la gent? Què va, qui se n'ha de fiar? Ataúd feta, va. Fot-li aquí. Roquetero, panxabudi i embustero. És o no? Sí, senyor. Correcte, no? S'ha liat. S'està liant. Vale. I jo no he comptat els punts, o sigui no tinc ni idea, però... Més de la meitat ha fet. Jo posaria hem de sortir més de casa, però... Però tirant cap a te corre el riu per les venes, eh? Ah, veus? Podríem dir alguna cosa així, o sigui que jo donaria per aprovar. Vale. Pues, què vols anar directament... Bueno, és que se m'ha parlat. Ho has de preparar? Vinga. Ah, vale. Bueno, és que com a última cosa t'havíem preparat allí hi ha un croma que ara la gent no veu i jugarem una mica en el tema del croma i tot això. Has de treure la teva vena d'artista, ara? Sí. Vale. Més que res la vena de... com si diu, no? Improvisar. Improvisar. Sí, d'improvisar. Com es diu en anglès? Imprison, no? Ah, no, però... Deixem-ho estar. Sí. Però què fem? Li presentem a les persones ara o li anem presentant i qui s'ho trobi que de cara? El segon me sona millor. Tu també, que sí. O sigui que te posarem com a personatges, vale? Al croma farem màgia postproductiva i se verà la imatge i tu hauràs d'imitar, no sé, d'alguna manera a la persona esta. Són dos coneguts de Catalunya, Espanya en general i dos coneguts de més d'aquí del terreno. Ens ha fotut molt difícil. No, els coneixes tots, segur. Vaja, bueno, no sé, perquè tampoc coneixia Aiguardent i jo què sé. Sí, a mi m'ha sorprès molt, tio. És que a mi me sonava Aiguardent, però no... Allà baix no. És que una vegada... Picoret d'arròs... Com molt... Home, allò és potent, és potent. I és xulo perquè entres a, com un magatzem però dels antics, en plan en les escales així de fusta vella i tot això, i veus el típic iaio de tota la vida, que ho ha fet tota la vida, i te trau allò lo chupitazo de... No s'ha de perdre, Sí. I damunt no és com lo cremat. Com me fico? El croma ja me fico? Ai, quan vulguis. Bueno, quan ho t'he preparat. Producció? Mira, vale. O sigui, tu la coneixes, no? Òbviament. Vale. Sí. Pues, o sigui, i has sentit com parla i com fa els ports i tot això. Vale, pues, podries imitar-la, per exemple, com si ella anés al Mercadona a comprar un lote de maquillatge de les seves coses, per exemple. Sí, t'atrevisses a això? No em fiqueu la imatge del Mercadona aquí detrás. No, és més que... L'estrella d'anar detrás. Vale. Claro, t'acompanya. A una familieta que no trobo les cremes estes para ficarme aquí. Ahora que me sofoco, ahora que tenim per aquí. Ara ho he trobat, això, veus? Ja ho acabo de trobar aquí. Ei, és tu, que bé, que xalarem, mare! Canvi. Ho fa molt, això de... Ei, veigues qui és? El teu amic, veigues, va. ¿Cómo farem en este? Buenas noches. Soy el Dandy de Barcelona. Venimos de puta de que nos chupan la polla. Un flor chulitara. Vengo con mi colega aquí en el bar de las Palmeras. Me voy a comer un bocadillo de tortilla de patata. Arriba España, me cago en todos los políticos rojos, Viva vos, viva el PP. I si ho coneixes? No em penso això, tio! Jo no el coneixes, tio. Ai, com és? S'ha ficat molt de moda les produccions audiovisuals a les Terres de l'Ebre. Parla així, pobre. Perquè... ¡Cambi! Bueno, la verdad es que me gustaría hablar con esto. Perdón, me he comido una almendra. Para la gente joven, lo que tiene que hacer mientras mantengan la distancia de seguridad, estará totalmente segura, no habrá ningún tipo de problema. Hòstia, boníssima. Bo, sí senyor. Hòstia, bueno, si vols sentar-te. Ja està? Sí. M'ha sorprès el de Fernando Simón, Home, pues és una veu L'has peculiar. practicat? Ha fet clic, tio. És que ni s'ha apartat, li he vist el pèl i fa, ja el tinc. L'has practicat? O sigui, has practicat en algú de... No, però és molt...
pot ser sense donar-me en compte, igual que el Danny també a vegades. És que són molt característics. Però Fernando me costa molt. Sí, però és que no me'n dono compte, jo igual estic a casa, igual me fico a estudiar i em fico a parlar en argentí. Sí. Argentí o imitant a una altra persona. A mi m'agrada molt imitar los típics cowboys de me cago en la perra. Saps? Com els típics calvos. Allò que... No, cowboys. Cowboys. Només és cowboys. És cowboys. Que hi ha els cowboys, saps? Que fan... Tipo los tiroteos, ¿sabes? Ah, sí, Mike. Te voy a llenar de plomo, hijo de puta. Voy a matar. A mi m'encanta això. I un amic de la uni, per exemple, fa molta tonteria. I a mi m'agradaria realment, o sigui, saber imitar... És que hi havia... Saps els del Polònia? Sí. Que imiten a polítics i tot això, doncs m'agradaria saber fer coses d'estes. O, per exemple, a Fernando Simón, però és que l'avui no puc, tio. La veu, no? Home, és que me trenca la bola. Ja, però és normal, home. És que... A mi el que m'agrada molt és... Cara de que tienes que estic olorant algo sospitós. Sí. A mi m'agrada molt lo del tema doblatge que es fa de l'espanyol a americà. ¿Qué pasa, Mike? ¿Cómo estamos? Oh, sí, me acabo de comer una empanada con mantequilla de cacahuete. Menudo buco me llevas, hijo de perra. Esta noche nos vemos en la fiesta. Es que ¿has visto el pequeño Timmy? Timmy, dame la pasta del almuerzo. És boníssim. Una realitat molt... Sí. paral·lela, podríem dir. Ochentera. I abans imitava Tomàs Molina, però en la veu aguda i ara... Però Tomàs Molina de Polònia o el real? No, el de Polònia, imitava el de Polònia. Molt boníssim. Aneu a casa. Sí, ho tens records, eh? Sí, és un mític. Oh, Déu. Pues bueno, si voleu... O me'l vols preguntar sí, o molt, això, sigui, sempre, aprofita, perquè t'han fotut canya. Vaig massa ràpid, tio. Ah, vale, que no sé. No, si me volies preguntar alguna cosa així per acabar o... Sí que... Si vols saludar ta mare... Si no vas a prendre pel cul, saps? Sí, salutacions a ma mare. Si no es me levanto i me voy. A Juliana Canet, que abans han dit que són molt fans de teu. Se m'ha nerviós. Aquí aprofito per saludar meus iaios, aprofito per saludar ma germana, aprofito per saludar tota la família. Pensa que això serà a tot arreu, els gats, hasta inclús la tomatina que s'està enfilant per la canya que va ficar amb un iaio per donar-li forma, també la saludo i ja està, jo crec que... A tots menys a nosaltres. Sí. Però és que a vosaltres he saludat a ell, hòstia... Producció, borra això, no... I a vosaltres també. M'inclino tot. Ara m'has agradat. Pues moltes gràcies per haver vingut, per haver fet aquest trajecte per les Terres de l'Ebre. M'he perdut, he xocat contra un cotxe. Potser tirar una miqueta més alt i arribarem a Prat de Comte i farem una aigua. La pròxima vegada anem nosaltres a buscar-lo a casa. Per favor, sense avisar. Necessito un xòfer. Pues sí, abans quan ha arribat en el cotxe li ha fotut besito al del costat. Ha marcat, has marcat com uns gossos que arriben a un puesto i foten l'entoleta. Sí. Però si no sé què ha passat, tio, perquè jo em pensava que estava entrant bé. És que li dono una caneta a qualsevol. Tu mateix també l'acabes de fotre en un marrón. Però estava entrant bé o no? Estava entrant bé o no? Home, doncs no, perquè si no l'hagués pesat. És que el teu cotxe és molt llarg. Però no tires les I bones. la gent a la pèrgola aparca fatal. El típic Audi A8. Sí, la línia està pa... Hi havia un cotxe que estava aparcat fatal, i això està clar. Sí, la culpa és de l'altre. Però jo no ho sé, tio, i és la segona vegada que dono un visita. Una vegada a la feina també entra una valla, correcte, però llavors vaig ratllar tot el cotxe. Per això avui dic merda, trobo que he ratllat el cotxe, però no, s'ha sentit com si freguessis dos plàstics. Que es doblega i... Sí, i llavors he tirat marxa atrás i dic merda, i uns s'han mirat, però no, perfecte. Jo crec que no devia ser seu el cotxe. Però és allò que es foten en tots els metres. Sí, vinga. Ens ha d'aparcar. O a la pèrgola o al camp del Jesús. No sé on desaparca que banda. No, la pèrgola millor. Amb tots els carrers no pots fer res. O passes i... Ja va sortir, ho tinc al costat ja, com el que diu, no? Sí. Superbé. Pues bueno, per això, molt bona nit a tothom. Pareix que comenci una altra vegada. Podríem tornar a començar. Tornem a començar? Sí. Molt bé a tothom i sigueu ben... No. Pues bueno, hasta aquí este podcast. Esperem que us hagi agradat. Si teniu suggerències i coses, pues bueno, ja feu-me-les saber i tal, no? I bueno, i això, moltes gràcies per haver vingut. Però esperem el pròxim diumenge i farem el par i ja està. Molt bona nit a tothom. Bona nit.